Bun vespre, germans. Com estem? Quants de vosaltres sou feliços? D'acord. Estimats germans en Jesucrist, la vida humana és conduïda pels principis del plaer i el dolor. Busca el plaer i evita el dolor. Aquesta és la regla. En altres paraules, tothom vol ser feliç. Però la trista veritat és que la felicitat és evasiva. En la litúrgia d'avui trobem el camí de la felicitat. El nom Zaqueu significa pur o innocent, però la seva vida no es corresponia amb el seu nom. Era recaptador d'impostos. La seva vida era benestant i segura, però no era feliç. Volia veure Jesús. No volia fer res per Jesús, ni aconseguir res de Jesús. Tot el que volia era la presència de Jesús, o almenys veure Jesús. Mireu què va passar. Mentre la gent mirava Zaqueu des de dalt amb menyspreu, Jesús se'l va mirar des de baix. Zaqueu buscava Jesús. Jesús cercava Zaqueu. Zaqueu no buscava la felicitat, però quan va trobar Jesús va ser feliç. Sant Tomàs d'Aquino, en el seu llibre Summa Theologica, diu: la felicitat humana perfecta consisteix en la visió de l'essència divina. Moltes vegades pensem que la felicitat consisteix a fer moltes coses. Moltes vegades pensem que la felicitat consisteix a tenir moltes coses, però la felicitat no rau en el fer ni en el tenir, sinó la felicitat rau en el ser. Només la presència i persona de Jesús ens poden fer feliços. Això és el que en la primera lectura Eliezer va trobar en la seva mort. És també el que Maria va trobar en el temple. És el que Zaqueu va trobar dalt de l'arbre. Que estar en presència de Déu és l'única felicitat. Amén. Fet capítulos, perdón. Gracias.